Perdón, seguim, ara sí, ens fem el sèrius en el fons, no som gens productius. I ara sí, canviem ja completament d'estil, una peça de música moderna, una peça del Phil Collins, Another Day... Vaig bé, que Another Day in Paradise, amb un arranjament d'una compositora austríaca, la Teresa Hemelinga. Esperem que us agradi molt. Thank you.